Què passa, catalans? Com anem? Visca Catalunya, visca la mare que ens va matricular, visca la dieta catalana, visca la dieta mediterrània. Vinga, va, vinga, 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 vinga. Avui, el meu nebot m'ha portat un rap, un parell de raps, ok? Una mica petitonets, dic, hòstia, nebot, ets una mica rata, ets una mica català, Dic, bueno, va, ja farem alguna cosa amb això. Tanmateix, he tret unes gambetes que tenia per allà, d'aquestes que ja estan pelades, he tret unes petxines, unes almajetes, he tret una mica de calamars que tenia congeladet, ok? Sort que tenim dels congelats, perquè si no de vegades no ens en sortiríem, I amb tot això hem fet una barreja que ha quedat divino, nanos. Divino, xavales i xavales. Això és més aviat una recepta de festa major. Ara que venen les festes majors a l'estiu, bueno, ja n'hi ha que ja estan funcionant, I això és un platillo d'aquells de dir, vinga, va, una mica de cava fresquet, un aperitiu, i això, i un postre d'aquests de la pastisseria del poble, d'aquí al costat, i vinga, ja ho tenim això, ja ho podem celebrar-ho això, vinga, viva el verano, me cago en la mare que els va matricular el verano amb la calor que fot. Chavales y chavalas, os voy a hablar muy seriamente. Escolteu, estic fart de dir-vos que us heu de... Ara em surt el valencià. Bueno, no sé si és valencià o què conxo és. Estic fart de dir que us subscriveu al canal. Si ho voleu fer, us ho feu. Si no, no ho feu. No patiu. Aquí hem de recolzar, ja ho dic jo sempre, la cultura catalana. Això és cultura? Sí? Doncs hem de recolzar-ho. Que no és cultura? És igual, també ho hem de recolzar. Què conxo, home? Visca Catalunya i endavant les atxes. Bueno, nanos, una vegada visto dicho esto, vamos al grano. A veure, aquesta recepta, full, bona perquè sí, Agafeu tots els tips, ok? Hi ha cosetes importants a saber, ok? I veureu que us sortirà una recepta, uau, xupi, de cara a les festes majors que venen, i a tot això que no és... i la vida que sigue, ok? Vinga, va, sin más dilación. Esta es una frase ya común en mi canal, Sin más dilación, vamos, adentro vídeo. Adentro. A veure, per començar aquesta recepta, aquí una mica d'oli d'oliva, uns allets que es vagin daurant lleugerament, i després hi poso aquí les gambetes aquelles pelades que us deia. Una miqueta de sal, com no, una miqueta de pebre, que això li da vidilla a la recepta. Ara, senzillament i simplement, que aquestes gambetes canvin de color, que li marxi aquest color de cru, ok? Aquest color de cru és molt lleig, que agafi aquest color de blanquet més aviat, no les daurem gaire perquè si no després queda molt resseques, I ara senzillament una vegada ja tinc aquest color, les voy a retirar, las aparto, las tengo guardaditas aparte, para que de esta manera las podré utilizar en su momento determinado. I ja una vegada les tinc apartades, amb el mateix aquest oli, li poso els calamars que tinc aquí talladets a trossets, ok, i una mica de sal. Si voleu també hi podeu posar una mica de pebre, però bueno, després potser serà massa pebre, i ara deixar que aquests calamarsets agafin una mica de color, igual que les gambetes, ok, i quan les tingui ja una mica de color, las retiro, Vinga, aquí vamos retirando todo el mundo, ok? Amb el mateix oli, per això deixem aquest oli que hi ha, si cas n'hi afegim una miqueta,
I ara hi poso les almejes. Les almejes sí que hi va bé posar-li una mica de pebre, perquè així són picantones aquestes punyeteres. I quan s'obren, ok, un par de vueltas, parlament una miqueta i també fora, retirar-les. Per tant, tindrem les gambetes, tindrem el calamars, tindrem les almejetes, tot això reservado. Ok? I ara aquí, amb aquest oli important, amb aquest oli que m'ha quedat amb gustet de pescadito, ok? I poso aquestes rodanxes de tomàquet, vale? Li poso una miqueta de sal i ja ho veieu, ho deixo daurar una miqueta i això res, us trec del foc i reservo, vale? Amb la paella mateix. Ara, vamos a por el rape. El rape una vegada salat, ok, i enfarinat, toca fregir-lo. Primer salat i enfarinar. Després, si voleu posar també una mica de pebre, i posar pebre, però bueno, potser ja serà massa pebre. Ok, una vegada enfarinat, l'hem d'enrossir. Ok, aquí amb oli una mica calentonet, vinga, enrossint aquest rape que m'ha portat el meu nebot, m'ha portat aquest rap, però bueno, això en tindrem per dos, ben justet, jo menjaré menys, ja està, no passa res, 3 trossets i 2. Una vegada el tinguem ja dauradet, senzillament l'hem de treure, l'hem de reservar, vinga aquí, reservamos i reservamos. Part d'aquest oli l'afegiré a l'altre oli que tenia, una mica, no ens passem. Veus, aquí tenim tot el reservat, veus, aquí posaré una mica més d'oli més endavant perquè és l'oli dels tomàquets, finalment, i aquí ara hi he trossejat una ceba amb juliana, també hi poso un pebrot verd, el pebrot verd hi va molt bé amb el peix, ok, i això que es vagi què? Que es vagi puixant a fogo lento, jo ho deixo a fogo lento, que es vagi puixant, perquè si ho poses a fogo medio més aviat se't cremarà, se't daurarà ràpidament. Una vegada lo tengo un poquito pochado, ok, hi poso una mica de vi, d'aquesta manera tenim més líquid i la ceba es segueix puixant, vale? I així la deixo a fogo lento. A part, ara anem a fer una picata, aquells alls que tenia jo, acordaros d'aquells alls que hem fet, hem fregit tot el marisc, ok, aquí van una miqueta d'aigua, una miqueta de pebre vermell dolç, si en voleu posar també de picant en podem posar de picant, unes avellanes d'aquí de la terra, aquestes són de Girona, i ara amb el braço triturador, amb aquell braço triturador que deia Mazinger Z, el braço triturador, no sé si hem d'això, tant mateix. Ok, aquí la sartén, la paella, el vi ja ha desaparegut, algú s'ha evaporat o algú se l'ha fotut, una de les dues. Ara aquí afegeixo el rap, el meu nebot li diré que un altre dia compri més rap perquè, escolta, una miqueta d'aigua i això que vagi fent xup-xup. No hi poso caldos ni res. Els caldos ens alteren el sabor. Ok? I més aquests caldos que venen avui dia. Aquests baratets, els més carots ja tenen una altra cosa, Ok, fa un ratet, 5 minutets. No, encara no. 3 minutets que havia posat el rap. I ara hi poso... Ai, que em canso, nanos. Ara hi poso els calamars, que això es vagi estofadet, es vagin fent xup-xup, i així d'aquesta manera es va estovant una miqueta. Vinga, anirem-los dando la vuelta. I seguidament ara ja hi podem posar, passats uns minutets, hi posarem aquella picada amb tot el caldet. Aquí ve exactament un vas ben bé de líquid, tot plegat.
Amb això, amb aquest líquid, ara el deixarem que faci xup-xup, que el calamar s'estovi, que el rap quedi ben cuitet, ben tendret, ok? El provo, això s'ha de provar tot, la cuina s'ha de provar, no, si no proveu no anirem a bon lloc. Jo he provat, falta sal, pues nada, a poner sal. Ok, aquí han passat ja uns minutets, podem veure com ha disminuït el líquid, s'ha disminuït i ara ja podem posar el que són les peixines, les almejes i les gambes. D'aquesta manera la gamba agafarà calor, deixarà una mica de sabor, com no, la peixina, l'almeja agafarà també sabor, ok, i una vegada així ja ho tindrem quasi fet, això, nanos. Això és un plat festivo total. Ara què ens queda? Ara ens queda servir-lo, Això pel meu nebot, que estigui ben contentot el punyetero, Unes quantes gambes, una miqueta d'almejes, una miqueta de rap, 2 trossets de tomàquet, ok, que l'he posat a última hora perquè s'escalfés, i ara sí que sí, nanos, després li podem donar un toque professional, una mica això no deixa de ser perejil seco per sobre, que li don color, li don vistositat, i vinga, ja ho tenim! ¿Qué pasa, nanos? ¿Qué pasa, chavales y chavalas? Chavalas i chavales? Ja, què us ha semblat aquesta recepta? És bo això, És un platillo que surt molt bo, Per ja et dic, ja he dit abans, amb una mica de cava, ok, us surt divino de la muerte. Si has de fer alguna celebració, si has de conquistar algú, si tens que conquistar algú és la manera, nano. Aquest plat, escolta, és resulton, vale? I a més, a part de los tips que t'he donat, ok, és un plat que, bueno, jo l'he menjat també el dia següent i també queda molt bo. El dia següent, el que és la pebre, poder s'intensifica i puja de volum i se sent més. Per tant, té aquest gust més picantillo i encara poder el fa més bo. Bueno, chavales i chavales, espero que aquesta recepta, que la feu, que n'aprengueu com es fa, que interpreteu el llenguatge gastronòmic, ok? I que en base a tot això seguim fent vídeos i seguim endavant amb aquest canal i amb tots els canals catalans, sobretot els canals catalans, donem-los-li suport. Pesado que soy, soy un pesado. Venga, danos, hasta la próxima. Chao.